que podem passar-ho pipa. No t'ho pensis, pren nota de tot i corre, que t'espera una festa com n'hi ha poques. Vine en metro, caminant o en bicicleta, despentina't i posa't una disfressa per passar-ho bé. Només ho has de voler, que la festa... Un viatge per tot Catalunya. Ens vam anar possible per diversos motius. Fèiem l'escola i al cap de setmana podíem estar en pau, tot parlant, vam fer una exposició que era demanar tots els catalans i els catalans. Els vam demanar fotos, més concretament els casos, que ens expliquessin com és el seu temps. Ens vam ensenyar tots els anys com funciona. Per això per demanar. Així que ens vam posar a editar una carta. Llavors només faltava esperar que teníssim. Nosaltres sabíem que Catalunya era un país molt solidari i que alguna persona respondria a la nostra carta. Sorpresa, va servir de postals i també moltes cartes que ens van començar a rebre. Cartes postals. Havíem vist mai tantes postals, dies i dies. L'escola era sencera per mi. L'escola sencera estava pendent de la cartera del nostre poble. Finalment, i havent fet els deures vam començar a anar aviat el nostre viatge virtual aquí a Catalunya, la nostra classe de quart. Primer vam començar per les comarques d'interior i altres zona i per tant vam anar a les comarques de costa i després cap a les comarques de muntanya. Un cop acabat el viatge, havíem d'agrair els col·laboradors de manera així que vam decidir que com és el nostre poble, com Sant Julià de Vilatorta. Es mereixen el millor. Així que vam decidir explicar-ho d'una manera original, amb diferents tipus textuals. El pas serà una exposició a l'Aula de Cultura, més concretament al Saló Catalunya, que serà al juny, el dia 7 de juny, i esperem que sigui un èxit de fer aquest treball. Després de fer aquest treball, a part de saber les comarques i capitals de Catalunya, sabem molt millor com és el nostre territori. I tots els de la nostra classe estan amb moltes ganes de visitar-ho. Tots estem molt orgullosos de ser catalans i catalanes. El viatge, el nostre viatge virtual a Catalunya va començar el dia que nosaltres vam enviar la nostra carta a diferents diaris de Catalunya. Aquell dia no sabíem què passaria, sense enviar postals, sense enviar no sabia res. Vam haver d'esperar alguns dies per veure publicada la nostra carta a diferents diaris, però al final es va publicar en els diferents diaris, com per exemple el Punt, La Vanguardia, el Periódico de l'Estudiant, el Segre, el G7, el Nou i altres diaris públics. La carta de nosaltres
aquí. Bueno, ara segon el 4, que hi ha la Laia. Aquí està, vam fer les comarques de costa. Vam enviar més a l'Almeria, i de la superior als superiors. Després vam fer les comarques de vam anar a Biblioteca de 700 euros. Aquesta part aquí és on i són per exemple, aquest llibre, com vaig estudiar i com va escriure ell. Molt bé, què més? Ara ja Joana. d'aquí fins aquí és tot costa, vale? Per exemple, hàbits orientats a es ballava aquí, anava a la borsa de la roca i entrava aquí dins, a ballar. Molt bé. Ara en Josep. D'aquí a aquí és comarques de muntanya. D'aquí tenim un llibre que és d'ossos i parla sobre d'ossos. I si voleu, podeu agafar un llibre per mirar-ho i després mirar-ho en una cadira i després tornar-ho. Hem de il·lustrar els números de Catalunya. Aquesta és la primera gràfica de números il·lustrats de cada comarca. Hi ha muntanya, com hi ha 3 colors, i 247. Quina classe heu fet, això? De quart?